Així el projecte que se planteja i el que hem delimitat, traient moltes finques que són privades, que entenem que tenim que anar arribant a acord amb els propietaris i poquet a poquet, però la part pública de confederació hidrogràfica, tot aquest canyar que veuen enorme i tal en el projecte que hem presentat, que ara us diré, va tot fora, igual que en l'ermita i tal, eliminar canya absolutament, plantar vegetació autòctona, igual que van fer allí. N'hi ha molta feina que fer, però n'hi ha que començar quan abans. Serien un total de 140.000 metres quadrats en el parc que se crea allí, més la zona verda, lo qual entre un i l'altre sumaríem 320.000 o 330.000 metres quadrats de zona verda en Vila-real, que això me permetiran la broma si és un verdader Central Park, perquè a més és natural absolutament, que és un pulmó brutal per a una ciutat com esta i que a més està tan pròxim de la ciutat i que ens permetiria desenvolupar en el futur algun projecte interessant que tenim també, com l'ecobarri, és a dir, destinar tot el que és Molinou, la zona que no està encara col·lapsada d'indústria, i anar treballant per a llançar el missatge també a la indústria, que a poc i en les seues condicions que puga i ajudant-li entre tots, ha d'anar traslladant-se a 3 llocs, i això és un poc la idea, no? Però jo crec que este és un projecte il·lusionant, és un projecte que ara ja tenim una primera fase, tenim 3,5 milions d'euros presentats a la Unió Europea, que pront o tard se resoldrà ja de nou aquesta convocatòria i espero que se mos doni, jo estic convençut que ho traurem, i a partir d'ahí són els primers 3 milions i pico d'euros que es començarem a treballar, a eliminar canya, a generar zones per a les aus aquàtiques, zones de lagunes, tot un treball que n'hi ha que fer per a millorar tot això.